És moment ja d'anar cap al Museu de les Terres de l'Ebre. Ho dèiem en començar el programa. Avui ens acompanyaran novament des d'aquesta institució cultural del territori aquí a la sintonia d'Amposta Ràdio per parlar precisament d'unes jornades de biodiversitat anomenades Recerca al Delta de l'Ebre que celebren demà mateix i ens ho conta tot seguit. Pere Luque, Pere, bon dia, què tal, com estàs? Bon dia. Bueno, aquestes són unes jornades en les quals col·labora també el Museu de les Terres de l'Ebre. Sí, són unes jornades organitzades per l'IRTA de Sant Carles de la Ràpita, que ens han demanat de participar en una ponència i nosaltres fem una ponència dins d'aquestes jornades on parlarem dels seguiments de libèl·lules i de papallones i bueno, com aquests seguiments ens permeten comprendre millor la biodiversitat i els canvis en les poblacions i els hàbitats que tenim al medi a través de les papallones i les libèl·lules com a indicadors. També podem veure, per exemple, coses que estan veient tan evidentment des de fa uns anys cap aquí com els efectes del canvi climàtic. Molt bé, aquestes jornades tindran aquesta representació del Museu de les Terres de l'Ebre. Suposo que si algú ha de parlar de papallones de libèl·lules, sí, sóc jo, sí. És tots els números, no? Sí, sí, aniré jo. I bueno, comentar, és una jornada molt interessant perquè realment quan diu que és una jornada sobre la biodiversitat a partir de la recerca que es fa al Parc Natural del Delta de l'Ebre és real, és realment així. Per exemple, es parlarà d'ecologia, de paleolimnologia a través de microfòssils, per exemple. També es parlarà de com millorar la biodiversitat als marges dels arrossars a partir de la restauració ecològica d'aquests marges, la biodiversitat dels ullals de Baltasar, o, per exemple, els peixos amenaçats i l'estudi dels peixos al Parc Natural de l'Ebre. També parlant de ratpenats, de tortugues marines, per exemple, i d'una planta marina que és la cimodocea, que són aquestes praderies que tenim a l'abadia del fangà o dels alfacs. I, bueno, realment... I també parlem de biodiversitat marina. Vull dir, realment és molt, una jornada molt completa que està oberta al públic en general, s'ha de dir, no és només oberta a públic especialitzat, tothom que vulgui participar, que entre a la web de l'IRTA i allí pot trobar l'enllaç per inscriure's i a més se pot seguir online també, no cal anar directament allà a l'IRTA. Una fantàstica iniciativa que parla de temes interessants del nostre territori, tot pel que fa a la biodiversitat, com diu el seu títol. Quina és la finalitat d'aquestes jornades que organitza l'IRTA i la Generalitat i que compta amb el suport del Museu de les Terres de l'Ebre? Bueno, em compta la col·laboració del museu per la ponència, però el que m'han contat a mi, l'objectiu és mostrar aquest coneixement de la biodiversitat a partir de la recerca que es realitza al Delta de l'Ebre i també parlar una mica de les possibilitats, les eines, les mancances i com no, les tendències de la biodiversitat en aquest espai natural tan important com és el Delta de l'Ebre. Recordem on se farà aquesta activitat? Sí, se fa a l'IRTA de la Ràpita, que recordeu que està entre la Ràpita i encara se m'escapa el de Sant Carles, de tant en tant, sí. Però fem un esforç. La Ràpita i el Poblenou. Sí, la carretera del Poblenou, crec sí. Que és el quilòmetre 5 i mig, aproximadament, sí, crec on que està sí. Cinc, ubicat, cinc, on cinc, està cinc, ubicat a l'IRTA. Si algú vol inscriure's avui en el museu, al nostre Twitter hem retuitejat la informació on se pot inscriure i ara quan... d'aquí un ratet, quan pugui, pujarem al Facebook també del museu, per si algú vol buscar l'enllaç per fer l'inscripció. Les xerrades es tiren a càrrec de diferents membres del mateix IRTA i també per moltes persones que coneixem, no? Com Carles Ibáñez, del propi Pere Luque. Sí, i també gent del Parc Natural del Delta de l'Ebre i de la universitat, d'algunes universitats. Sí, i dic Carles Ibáñez, Carles Flaquer. Carles Flaquer és del Museu de Granollers, que és especialista en ratpenats, que és el que fa el seguiment dels ratpenats aquí. Recordem aquest projecte tan interessant de ficar caixes nius a prop dels arrossars, que se demostra que es mengen un percentatge elevat de les plagues de les papallones, una plaga que es diu Chilo, que afecta a l'arròs i que quan hi ha ratpenats vivint al costat dels arrossars, baixa molt, molt, molt el seu impacte. Ah, mira, ves, que curiós, no? O sigui, que les gàbies amb ratpenats, o sigui, les casetes de ratpenats al prop dels arrossars minimitzen l'acció del xilo. Sí, perquè els ratpenats mengen molt i mengen moltes papallones nocturnes, perquè és una papallona nocturna i mengen moltes.
Alguna cosa més que destaques d'aquestes xerrades? No, només això, la varietat de temes a tractar. Són ponències molt curtetes, d'un quart d'hora, 12 minuts, però també amb 5 minuts de debat, perquè també es vol fomentar una mica la discussió i el debat sobre aquests temes. I però realment hi ha una varietat molt interessant de temes a tractar, que a vegades les jornades són molt de moixons o molt de mamífers, i en canvi aquesta té una transversalitat molt gran, i això és molt interessant. Fantàstic, doncs estarem pendents, i que tothom que estigui interessat estigui pendent d'aquestes xerrades interessantíssimes en tots aquests temes que fan referència, doncs, als rats penats, a la conservació de les tortugues marines, o al seguiment de comunitats com la, com deies tu molt bé, la fanerògama marina, la simodocea. Sí, que són aquestes que tot havíem dit, sí, les algues que hi ha... Sí, quan vas passejant per la mar, dius, quantes algues hi ha aquí, exactament. Et fa una mica de repelús. A les badies, sí, exactament. Molt bé, Pere, moltíssimes gràcies. Feliç jornada, que vagi tot molt bé, que la conferència en surti, com estem més que segurs, de lujo, i més tu, que el que és papallones, n'entens molt i molt. Sempre hi ha algú que sap més que tu, això. Sempre així. Apa, adéu. Vinga, gràcies, adéu.